Districte Esportiu. Tota la informació de l'esport de Sants Montjuïc a Sants 3 Ràdio. Passant 13 minuts a les 8 del vespre aquí a Sants 3 Ràdio 103.2 de l'FM. Comencem ja el programa d'avui i ho fem, com anunciàvem a l'inici, acompanyat d'en Josep Figuera, el president del bàsquet Ateneu Montserrat, al BAM, per fer una radiografia de la situació del club i mirar endavant en les perspectives de futur de l'entitat. Josep, bon vespre. Bon vespre. En primer lloc, quina salut té ara mateix el BAM a nivell econòmic, a nivell esportiu? Estem dintre la dinàmica de sempre. A nivell econòmic cada vegada és més complicat la situació, perquè hi ha una sèrie de connotacions que fan que sigui molt complicat portar un club. Hi ha el tema de la seguretat social dels entrenadors, hi ha el tema de lloguers d'instal·lacions esportives, etcètera. En quant a nivell esportiu, doncs estem contents. Vull dir, estem els equips sènior masculí i femení a primera catalana, intentant mantenir la categoria, esperem que ho aconseguirem, i la resta, doncs, dintre de les seves possibilitats, estan treballant bé. I insisteixo en el tema treballar bé, perquè els resultats seran millors o pitjors, però el que importa és que, diguéssim, que el treball sigui positiu. Ara entrarem en l'apartat esportiu d'aquests equips del BAM. Tenim instal·lacions, ara ens ho comentava. Com teniu a les instal·lacions del BAM? Nosaltres, diguéssim, la nostra seu central és l'Escola Joan Pelegrí de la Fundació Cultural Hostafrancs. Històricament sempre hem estat lligats, diguéssim, amb aquella institució. El nostre club es va fundar l'any 1928 a l'Ateneu Montserrat, que de fet és la Fundació Cultural Hostafrancs és la continuïtat d'aquella tasca d'aquell moment. Aquell és el primer lloc que utilitzem com a instal·lació. La segona és el pavelló municipal de l'Espanya Industrial, amb el que juguen tant els equips femenins com masculins, equips grans, de sèniors, júniors, i també treballem dintre de l'Escola Francesc Macià. I és tota la instal·lació que tenim. Per tant, no us podeu queixar, diguéssim, en aquest sentit d'instal·lacions, esteu prou ben proveïts. Sí, però els costos són grans. El problema és l'economia. L'economia. Fem una mirada perifèrica al vostre club. Quina diries que és l'essència del BAM? Bueno, l'essència del BAM sempre hem entès el bàsquet com una eina de formació, integració, i sempre partint d'aquesta premissa han fet esport, però intentant educar en valors i treballar amb aquesta línia. Per tant, la vostra filosofia de bàsquet, com la podríem definir? Bueno, nosaltres arribem a on els nostres jugadors puguin arribar. Nosaltres no limitem mai el que sàpiguin jugar més o menys, vull dir, sobretot en categories petites, fins a júnior. A júnior ja, efectivament, no és que seleccionem, sinó que és impossible anar repetint anar fent equips grans, vull dir que tenim que mantenir el que hi ha, el que podem mantenir, no? A nivell... Deies que instal·lacions estem bé, sí, però hi ha una mancança gran d'instal·lacions. Nosaltres no podem disposar, per exemple, al pavelló de l'Espanya Industrial les hores que necessitaríem, ni les pistes que necessitaríem en cada moment. Nosaltres juguem amb terços de camp, llavors hi ha algunes categories que necessiten unes mides determinades i una situació determinada i no la tenim, i aquest és un problema per nosaltres i per les altres entitats d'esports del barri. A nivell esportiu, més enllà dels sèniors que competeixen a les altres categories, teniu 16 equips, 9 masculins, 6 femenins, un mixt, i també l'escola de bàsquet. Teniu, sí, per tant, bàsquet per totes les edats, per tots els públics. Sí, on has mencionat que també tenim grup de veterans i veteranes. Doncs imagina't totes les tenim totes les línies, tant per masculí com per femení. Sou, en aquest sentit, una entitat que impulsa molt el bàsquet de base, l'esport de formació, sí, des dels més petits. Sí. I un altre aspecte que estem treballant molt i que intentem millorar és la participació femenina amb l'esport. És molt difícil perquè hi ha molta problemàtica amb aquest tema. Això anava a comentar, ho sentíem ara fa uns dies a la presentació dels equips del BAM, que el BAM és una entitat que aposta fortament pel bàsquet femení. Són 6 equips dels femenins que teniu, més el veterà serien ja 7. Per tant, doncs, malgrat aquestes dificultats, podeu aconseguir donar veu i donar possibilitats a les noies d'involucrar-se en el bàsquet. Sí, nosaltres treballem per augmentar aquesta cota. Estem, diguéssim, en un 70, 30 o 60 i pico, 30 i pico, però ens agradaria arribar, si no a la paritat, però que augmentés aquestes proporcions. Què falta per poder aguantar aquestes proporcions?
ganes no ens en falten, el que falta a vegades és poder connectar, i sobretot hi ha un tema que moltes vegades la informació no arriba a les persones. Vull dir, nosaltres treballem molt intentant entrar a les escoles per potenciar perquè ens coneguin i poder captar nois i noies d'aquestes escoles, però a vegades és difícil arribar-hi. Ara comentava el tema dels resultats dels equips sèniors aquesta temporada. Tenim sobretot el masculí que juga a la primera categoria i és 11è, i el femení que també juga a la primera categoria i és 13è. L'objectiu és la permanència. És la permanència, sí, sens dubte. Indiscutible. I com ho afronteu? Es podrà aconseguir? Jo crec que sí, vull dir, a vegades l'ordre de partits o els calendaris marquen molt el resultat d'un moment determinat, i llavors quan has jugat amb tots, llavors jo crec que tenim possibilitats de mantenir la categoria. Ara hem de seguir-ho, encara queden jornades per endavant per intentar seguir sumant punts. Parlem ara una mica de la seva figura com a president del BAM. Des de quan és Josep Figuera una persona de bàsquet? Jo sóc una persona de bàsquet des de l'any 62, és a dir, fa 56 anys. Vaig començar a jugar a bàsquet a l'Ateneu Montserrat. Allí, com diuen, he fet tots els papers de l'EUCA. He sigut jugador, delegat, entrenador, directiu, soc president. Per entendre el nostre club, nosaltres, millor dir, quan jo vaig entrar al club hi havia un president que era Josep Maria Codina, que va traspassar l'any 2012, i aquesta persona va ser presidenta del BAM durant 50 anys. A partir d'aleshores, com va faltar ell, vaig agafar jo la presidència i porto 5 anys aproximadament amb el d'això. Jo he treballat sempre amb aquest club. Dintre del bàsquet he estat directiu de la Federació Catalana de Bàsquetbol durant 12 anys, però vull dir, bàsicament el bàsquet per mi és bàsicament l'Ateneu Montserrat. És un exemple d'aquest bàsquet de formació que promoveu des del BAM, des de la categoria més petita fins a la presidència, el recorregut màxim que pot fer una persona dins d'un club esportiu. Sí, i a més jo he treballat sempre a nivell... Hem sigut dels primers clubs a Catalunya que hem tingut escola de bàsquet, que això la vam tenir ja l'any 64-65, i vaig estar present amb el tema, i hem treballat sempre amb el tema aquest, sobretot dels més petits, que és el més gratificant com a entrenador i com a persona. L'escola de bàsquet, per entendre'n, són els infants més petits que encara no competeixen en bàsquet, diguéssim. No competeixen. Tenim jugadors de 5, jugadors i jugadores, perquè també tenim jugadores, vull dir, també la proporció és la mateixa més o menys. Tenim jugadors i jugadores a partir de 5 anys fins 10 anys que estan a l'escola. De totes maneres, les escoles inclús fan una sèrie de trobades d'escoles que juguen sense competir, vull dir que no compten els resultats sinó que juguen sense competir, i així és perquè vagin agafant la dinàmica de l'esport competitiu. Què és el més difícil de presidir el BAM? Què és la cosa més difícil? Sí. Avui dia la normativa ens complica molt la vida, vull dir, temes comptables, temes fiscals, temes de seguretat social, això és molt complicat. Hi ha hagut algun moment en la seva trajectòria com a president, ara ens comentava de 5 anys, especialment difícil per vostè com a president? No, vull dir, cada dia té la seva problemàtica, però tampoc no és excessiva. Avui dia, jo que tinc l'experiència de molts anys, la gent no és tan fidel a les entitats com era abans. Avui dia són més abonats que no socis. Abans la persona que era d'una entitat es mantenia fidel a l'entitat i tal. Avui dia la gent és més canviant, però això és una dinàmica de la societat que no es pot canviar. Hem de comptar amb això. I en aquests 5 anys, quin ha estat el moment més gloriós per vostè com a president? No, jo crec que l'important no és dir, els èxits quan s'assoleixen, el moment que s'acaben d'assolir, l'endemà ja comença un altre problema o una altra tasca. Nosaltres, per mi la satisfacció més gran és poder veure els nens i nenes que juguen a bàsquet que puguin fer el seu esport amb condicions, amb les millors condicions possibles dintre de les nostres possibilitats. Mirem ara una mica enrere en la història del BAM. Ara ho comentava, als anys 30, a finals dels anys 20 es va fundar el bàsquet Ateneu Montserrat. Si vostè mira enrere, què li ve a la memòria dels inicis del BAM? Jo he tingut la gran sort de que he conviscut amb persones que van fundar el club. Inclús tinc records que em van entregat personalment ells perquè els mantingués i fos una mica el guardià, no, d'aquesta essència.
El meu sogre havia sigut un dels fundadors del club, familiars també meus també ho havien sigut, i realment aquella gent van saber mantenir aquest esperit del joc amb la problemàtica que teníem aquell temps, perquè ara ens queixem d'instal·lacions, i explicaré una anècdota que va haver una època que no tenien camp de joc i aprofitaven per jugar els diumenges al dematí a l'entrada de la fàbrica de l'Espanya Industrial. Anaven, muntaven el camp, els pals, pintaven, acabaven el partit, desmuntaven i se'n anaven. Vull dir, això avui dia, quan veiem que si no hi ha calefacció o si fa molt fred no entrenem, doncs demostrarà, és el que et deia abans, que avui dia la gent potser estem molt acomodats, no? Que també és lògic perquè també les condicions ho permeten. Mirem ara però més a prop del present. Fa 5 anys, fa 10 anys, com està el BAM respecte farà una dècada, per exemple? Ha augmentat molt a nivell de practicants, i a nivell no hem tingut èpoques de tots. Vull dir, nosaltres estem en una dinàmica que nosaltres tenim una filosofia que el que ve a jugar amb nosaltres i vol jugar amb nosaltres, mentre es mantingui unes normes de comportament que marca el propi esport, ja no les marquem nosaltres, sinó aquesta persona és benvinguda i està amb nosaltres mentre es vulgui. Vull dir, nosaltres ja ens agradaria poder jugar a no sé on, però vull dir, ni econòmicament podem, ni tampoc anem a buscar gent per anar a assolir èxits, sinó el que volem és consolidar la gent que tenim nosaltres dintre del nostre club. Què diria que ha suposat el BAM pel bàsquet de Sants Montjuïc? Home, jo diria que molt pel fet de que nosaltres vam fundar l'any 28, no ho he dit abans, ho dic ara, som el 5è equip de l'estat espanyol més antic. Vull dir, som més antics que molts equips, la majoria d'equips, excepte el Barcelona, de Lliga ACB, inclòs el Joventut, no? Per tant, ha sigut un referent. També haig de dir-te, perquè és just fer-ho, que nosaltres el bàsquet de la Dona Montserrat es va començar mirant que la Unió Esportiva Sants ja tenia un equip de bàsquet en aquell moment. Llavors alguna persona d'allí ens va ajudar a fundar el club. Vull dir que hem sigut referents perquè som antics i hem mantingut des d'aquella època, sempre hem mantingut el bàsquet a la nostra entitat. De cara al futur, prepareu algun projecte a llarg termini pels propers anys? Home, jo diria a curt, i a curt és que l'any que ve fem 90 anys. Vull dir que aquesta és la cosa. Nosaltres arribarem esportivament a on puguem dintre de les nostres possibilitats. No estirarem més el braç de la màniga perquè és impossible fer-ho. M'ha tret ara la següent pregunta. Feu 90 anys l'any que ve, què preparareu per commemorar aquest aniversari? Estem als principis de fer alguna cosa, però també torno a repetir que a nosaltres ens condiciona molt el tema econòmic per una banda i després la situació no sé, exactament no ho sabem, tenim algunes idees que estem madurant però encara no podem adelantar-los. Hi haurà festa però per celebrar aquest aniversari? Sí, n'hi haurà segur. Festa assegurada a Can BAM. A principis d'any, el 8 de gener, vau celebrar la tercera edició de torneig 3x3 a l'Espanya Industrial. Com va anar aquesta tercera edició? Molt bé, molt bé. És el que comentava abans de les instal·lacions, que la gran problemàtica a vegades que només podem disposar les instal·lacions, sobretot de l'Espanya Industrial, que és un referent de qualitat, diguéssim, pels clubs. Clar, només podem utilitzar-ho un dematí. Els 3x3 a vegades s'allarguen en funció dels participants. Clar, llavors nosaltres amb aquesta limitació d'horaris i d'espais, jo crec que ha sigut un èxit i que nosaltres esperem continuar repetint-lo. És destacat sobretot, ara ho comentàvem, l'arrelament que té el BAM als nostres barris. Sou pràcticament un club omnipresent perquè tu vas caminant per qualsevol carrer de Sants Montjuïc, entres a les escoles i la majoria d'infants juguen al BAM. Si algú juga a bàsquet són infants que juguen al BAM en bona mesura, és a dir, que sou un club que esteu a tot arreu dins del districte. Procurem estar. Vull dir, nosaltres també és d'una mica una forma interessada, perquè nosaltres el que volem és poder mantenir, és a dir, que si no hi ha nens i nenes no hi ha equips. Vull dir, llavors la forma de que puguin haver equips és, ara mateix tenim l'escola que tenim més de 50 nens i nenes, entre nens i nenes. Llavors això és en principi una garantia de futur, perquè vull dir, mantenint això es garantim que aniran pujant els equips. És una relació recíproca, el BAM dona bàsquet i els infants donen jugadors. Exacte.
Ja per acabar amb Josep, avui hem de tenir un record per en Josep Amorós i Manuel, un jugador històric del BAM que va morir el passat setembre i a qui se li va dedicar una missa d'homenatge ahir a la parròquia de Sant Àngel Custodi. Qui va ser en Josep Amorós? Bueno, el Josep Amorós, en primer lloc, era molt amic meu. En segon lloc, va ser va ser, juntament amb un oncle de la meva dona, els que van introduir el bàsquet o que van reiniciar el bàsquet a l'Ateneu Montserrat quan va acabar la Guerra Civil. Llavors, ell en aquell moment va ser una de les persones claus per aquesta cosa. I una anècdota d'aquest senyor és que aquest senyor el volia fitxar al Joventut de Badalona, va estar provant tot un estiu, perquè llavors els estius s'aprofitava per fer partits amistosos i es jugaven, i va preferir quedar-se amb els seus amics que anar a Badalona a jugar. També anar a Badalona en aquell temps era una mica complicat. Parlo dels anys 49, 50, una cosa d'aquestes. I parlant de gent d'aquella època, precisament a la missa d'ahir hi havia el Pasqual Jardí, i és un exjugador nostre, també de l'època, de la seva època, un home que té ara 94 o 95 anys, estava precisament al funeral, i és, diguéssim, el que queda de tota aquella gent que són els capdavanters del nostre club. En Josep Amorós, un home de bàsquet al BAM, des d'aquí enviem un condol i una abraçada ben forta a tota la família del BAM i també del Josep. Don Josep Figuera, president de la Bàsquet de Montserrat, gràcies per ser aquí a Sants 3 Ràdio, molta sort en aquesta temporada i a veure si l'any que ve em munteu una de grossa pels 90 anys. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Sants 3 Ràdio, sempre amb els equips del barri.